Bé, ara... Sí, se'm sent? Ara, com us he comentat, la Carme ens explicarà com va passar d'un moviment a Cuéntalo, que eren unes piulades, a tenir unes dades obertes, no? Que dius, és estrany això, no? Ens explicarà el procés aquest, que penso que pot ser molt interessant. Gràcies, Carme. I abans de començar a explicar-vos-ho, estic impressionada pel que s'ha presentat ja, perquè em sembla fascinant, no? Tant el visor aquest dels càrrecs que veurem ben aviat i que els periodistes estarem encantadíssims de tafanejar i de dir-vos per què no heu posat això? O sigui, espero que hi arribarem. I també del projecte aquest de la contaminació de l'aire. És superinteressant que hi hagi tant de volum de dades, no? Tan històric, que és el que a vegades la formació. Bé, el projecte Cuéntalo, us vinc a explicar un projecte que és un inici, perquè aquí el que m'agradaria és presentar un visor o una plataforma com la que heu presentat per aquest projecte, però us diré fins a on hem arribat. És un projecte col·laboratiu, és un projecte que ara us explicaré en detall, però que aquí estan involucrats la periodista Cristina Fallaràs, que és una periodista prou coneguda i popular, però sobretot en temes de la defensa de les dones, en temes de violència masclista. I estan involucrats l'Associació d'Arxivers de Catalunya, que estan fent una tasca de preservació digital d'informació molt bona. I també el Barcelona Supercomputing Center i una servidora. No? I amb tot aquest pupurri de professionals, doncs, què hem fet? No? Doncs tot comença per aquesta informació, la sentència de la manada. Ens situem a l'abril del 2018, a finals d'abril. És un cas que esclata, que sacseja consciències i provoca ires, així dit, no? La manada se libra de la violació, no es considera, o sigui, es diu que se'ls condemna per abús sexual, no per la violació, i això provoca que la periodista Cristina Fallaràs escrigui aquest missatge. Això és de 26 d'abril de l'any passat. Quan diu lean a Virginia Alonso és la subdirectora del diari Público, ella aquell dia, arran també de la informació de la sentència de la manada, doncs escriu, s'atreveix a escriure per primer cop que ella havia patit una agressió sexual i com a càrrec de direcció d'un diari això és molt fort i ho diu públicament en el seu mitjà. La Cristina Fallaràs ho llegeix i diu, tenemos que contar las agresiones, violaciones, compañeras, i llavors llença aquest missatge amb el hashtag que veieu allà, que és Cuéntalo. Hem parlat moltíssim amb la Cristina del moment exacte, no? De quan ella llença aquest missatge, ni tan sols s'esperava el que va venir després, no? Perquè ella llença un missatge i diu, gràcies jefa, perquè ella col·labora en aquest diari, no? Ella llença aquest missatge doncs, amb la mateixa sensació d'impotència i de ràbia d'un tema, d'una problemàtica que és molt greu ja i que s'allarga en el temps. No? Però, paral·lelament, sense que ella sabés res de l'Associació d'Arxivers de Catalunya, l'Aniol Maria i el Vicenç Ruiz, que són els dos arxivers que s'han implicat en aquest cas, ja estaven com molt alertes de caçar realment alguns hashtags que estaven tenint molta repercussió. Ells van ser els que van preservar el hashtag el 28 d'agost del 2007 per l'atemptat que va haver aquí a Barcelona i a Cambrils, 50.000 tuits. Ells tenen aquesta informació, ells tenen aquestes dades. També van recopilar una segona experiència el Catalan Referèndum i aquí ja va ser més gros el tema. Ja van ser 8,5 milions de tuits generats entre el 19 de setembre i el 5 d'octubre. On són aquests tuits? Els tenen els arxivers de Catalunya. Jo estic contenta perquè crec que els conec i crec que estan en bones mans, però estaria bé treballar-los, analitzar-los, com hem treballat el que us presento ara, el Cuéntalo. Doncs ells tenien l'experiència de preservar això, els hashtags de...
Per què estan fent això? Perquè seguint el recorregut d'altres arxivers dels Estats Units, no? I d'un projecte que es diu Documenting the Now, ells són conscients de que els arxivers no només han de preservar la memòria històrica feta en paper, sinó que la història s'està escrivint ara a través de les xarxes socials, a través del Twitter, a través d'altres plataformes, i són efímeres, desapareix. Ningú pot capturar ja el Notting Poor o el Catalan Referendum o el Cuéntalo si no és pagant molts diners. Twitter, no sé si ho sabeu, permet agafar gratuïtament en el moment que està passant milions de tuits, però si tu dius al cap d'un mes o dos anys o ai, jo voldria tenir aquella informació, paga. Llavors ells estan desperts, molt desperts, i això vol dir monitorar tot el que està passant a les xarxes al moment, a l'instant, i quan un hashtag apunta a que hi ha molt d'interès social, pam, ja ho estan agafant. Agafar-ho significa dies sencers, nits senceres, o sigui, i ordinadors potents agafant, xuclant. Per tant, aquí hi ha una metodologia, una logística, un temps altruistament. Bé, doncs es captura el Cuéntalo en 15 dies, es comença el 27 d'abril i s'acaba el 13 de maig, i recopilen 2,75 milions de tuits. Sí? Es diu aviat. Algunes de les piulades. Tot el que jo us pugui explicar no té un efecte, no té cap efecte, o no té un efecte similar al que vosaltres pugueu llegir en les piulades, perquè realment, i ja us aviso, alguns els he posat expressament i no són senzills ni són fàcils de pair, són prou durs, però és l'única manera d'entendre què hi havia darrere d'aquest hashtag. No és un hashtag més, és una veu, és una veu terrible, de dolor, de moltíssimes, moltíssimes dones. Bé, la captura, com us dic, gairebé 3 milions de tuits, aquestes hores de supervisió, dies, etc. I aquí veieu, de manera molt simple, no?, que hi ha un dia, el 4 de maig, que això peta, no?, i ens anem a més d'un milió i mig de piulades, ja s'havia expandit, no?, havia arribat, havia traspassat tot el que és Catalunya, l'Estat, i havia arribat a Amèrica Llatina, i s'havia expandit el cuento, no? Bé, això el que ens va demostrar ràpidament, o els arxivers que en aquell moment estaven agafant-lo, que hi havia una participació, un interès social enorme, que això no era més si estic a favor o en contra, no era més una conversa senzilla política, sinó que això era un patiment, i que era una captura de llarg abast, no? En aquest punt de la història es posen en contacte amb mi els arxivers. Llavors, un dia fem un cafè i em diuen, mira, que tu com ets de dades, que si pots analitzar això. I dic, molt bé, què teniu? No, un fitxer, uns 13 lligues i mig. I en aquell moment em sento jo superada, no?, mateixa, i dic, a veure, 13 lligues i mig, analitzar-lo així, pim-pam, jo crec que serà qüestió de que col·laborem amb algú més, no? Però en tot cas sí que va ser l'inici d'una col·laboració en el que la part també de periodista i d'entendre el món de les dades i què es podia treure d'aquí va servir perquè jo comencés a divulgar, van sortir notícies i vam començar una col·laboració superinteressant amb el Barcelona Supercomputing Center i el Fernando Cucchietti, que és el director de visualització d'aquest centre, i tot el seu equip, perquè realment el projecte els va entrar, però es va colar directament en el Barcelona Supercomputing Center, però es va colar per la sensibilitat d'en Fernando Cucchietti com a responsable, i va dir, mira, no sé, ho traurem d'hores extres, ho farem de nit, en caps de setmana, però poso el meu equip perquè això és un tema que s'ha de treballar i s'ha d'analitzar. Això no és senzill, no? Seria el punt que comencem a considerar que tenim un projecte i que tenim un projecte que no el podem abandonar, ja estaríem al mes pràcticament de juny, i que no hi ha cap pressupost, però és igual, tots ens hi aboquem, anem a per aquest projecte. I aquí passen dues coses, hi ha una confluència de sinergies,
que ens fa a tots comprometre'ns en aquest projecte. Una, visibilitzar el terrible problema social que existeix des de fa molts anys, que s'està denunciant, que a vegades és la punta de l'iceberg que es veu en els mitjans. Tantes dones mortes a Catalunya, a Espanya, a Europa, però hi ha molt més que tot això. Hi ha un procés de patiment enorme, enorme, una cadena de dones que a vegades s'atreveixen a denunciar i després retiren la denúncia, continuen la seva vida en silenci, i aquesta violència és constantment silenciada. No? Llavors s'havia de visibilitzar això. Era cert, nosaltres ja teníem 13 lligues, hi havia aquí molta visibilització i no ens podíem quedar amb aquestes històries. No? La segona era consciència de la importància del que us he explicat, no? La metodologia dels arxivers, la importància de preservar, de destinar una quantitat de diners, és a dir, la història passa per el terreny digital, ara en format xarxes, d'aquí a 10 anys no ho sabem, potser seran plataformes o altra forma, no podem oblidar la part digital i hem de preservar-lo i hem d'analitzar-lo per aportar més coneixement. No? Bé, el que tenim ara és un document històric, quan dic document, veureu el projecte que està en una pàgina web, d'una memòria col·lectiva que no teníem fa un any, sobre la violència masclista, i narrada per les mateixes dones, víctimes i supervivents d'uns fets que no els pertoca. No? I el que tenim també és aquesta necessitat d'evidenciar que existeixen aquestes denúncies i que això serveixi per reconsiderar les polítiques públiques al respecte o per veure els protocols com s'està actuant en aquest tema. I insisteixo, ara és el Cuéntalo, podria ser qualsevol altre hashtag i el que faria és que tindríem de nou una veu col·lectiva de molta gent expressant-se que podria fer-nos reconsiderar com estem fent aquestes polítiques públiques o podem solventar-lo. Bé, què es va fer? Doncs cap a l'agost ens posem ja a fer una revisió. Aquí hi ha un enllaç que, si us quedeu amb aquesta presentació, després podeu veure el fantàstic escrit que va fer Fernando Cucchietti de tota l'anàlisi que es va fer des del supercomputing. Però havíem de fer alguna cosa amb aquests gairebé 3 milions de tuits. No els podíem revisar tot. El que necessitaven era, primer, parar atenció en un gruix de les històries i ens vam dedicar a explorar les 160.000 històries originals, els tuits originals. L'altre eren retuits, eren comentaris a partir d'una història original, etc. I per analitzar-lo es van detectar 5 categories importants que es repetien constantment. Llavors aquestes eren assassinat, violació, agressió i abús sexual, por, ràbia o impotència i l'anticuéntalo, perquè sempre hi ha un anti. Gent que s'expressa a la xarxa de que aquestes històries no són certes i que les dones ens inventem aquestes històries. Tenim una capacitat imaginativa fantàstica, però no només per explicar històries bones, sinó per explicar històries realment terribles. No? I llavors, segons molta gent, o una mica de gent, ara ho veureu, també hi havia això. I em quedo en silenci, perquè aquí s'ha de llegir. Doncs, què vam treure també d'aquest anàlisi del Cuéntalo? Vam treure que vam preguntar-nos qui explica la història. L'explica una dona, la filla, un familiar. Doncs gairebé 40.000 d'aquests tuits que vam analitzar eren en primera persona, la dona explicaven. Però hi havia més d'11.000 en nom d'una altra dona, perquè la víctima, perquè qui era la protagonista l'havien assassinada. S'havien explicat un total de 5.000 assassinats en aquests 160.000 tuits analitzats. I en nom d'una altra dona, aquest. Sento fer-vos passar aquesta mala estona, però és que per nosaltres ha estat molt dur treballar aquest hashtag. S'han explicat més de 7.000 violacions, més de 14.000 agressions sexuals, més de 8.000 casos de maltractament, més de 18.000 d'assetjament, més de 40.000 tuits que expressen por, fàstic, ràbia o tristesa. És molt, eh? Fixeu-vos que som milers de milers, és molt. Això és una dada que és pública, entre el 70 i 80% de violacions a Espanya no es denuncien, per tant,
som, és violència silenciada, i són molts els casos de violacions. I tal com explicava també Fernando Cucchietti en el seu blog, aquest és el punt més important del cuéntalo, no? Treure la llum, el que no queda registrat en dades, perquè podem buscar moltes dades i en aquest tema de violència masclista les dades actuals estan agafades amb criteris diferents i, per tant, tens sempre el dubte de si el que està dient el Consell General del Poder Judicial sobre les agressions, les denúncies, les violacions, és el mateix que està dient l'Institut Català de la Dona, si és el mateix que l'Observatori de Violència de la Mujer del Ministeri d'Interior o és el mateix de feminicidis. Hi ha moltes dades agafades amb criteris diferents i sempre hi ha aquest dubte de si estem repetint denúncies, dones violades o tal, o és real les xifres. Bé, i aquí tenim un altre exemple del nom d'una altra dona. Això és una visualització superràpida del percentatge que representava doncs, els assassinats, les violacions, el maltractament, de tot el que vam agafar per analitzar aquests 160.000 tuits. Passa, sí, hi ha una emergència o alguna cosa. Que no sigui res. Bé, aquest és un dels exemples suaus d'alguna dona que té por a tornar sola a casa, al costat d'una jove, no? I comença a córrer. Que és una sensació molt generalitzada que han tingut totes les dones joves i grans, no? O quan et deixen a casa un amic, espera't que entri a casa, etc. I aquí hi ha un petit anàlisi de tot el que vam recopilar d'una manera més comprensible. Una de cada 10 tuits narren un assassinat, un de cada 7 una violació, 3 de cada 10 agressions sexuals, 1 de cada 6 maltractament, 1 de cada 3 assetjament i 1 de cada 3 por. És moltíssim per mi. I poso aquest, especialment d'un menor, perquè també vam detectar milers de tuits que denunciaven abusos i agressions a menors d'edat, que és ja la cosa més trista que pots llegir. Bé, us presento el perfil de la Mariluz Congosto, algú que si no coneixeu heu de seguir, és una experta, és una investigadora científica de dades, experta en capturar hashtags i analitzar-los al moment, a l'instant, a detectar bots i trolls d'un tema, un bot o un troll són tant persones com software o com... Que actuen per destrossar una conversa o per manipular una conversa i portar-la cap al sentit contrari, explicat així ràpidament. I ens vam posar en contacte amb ella perquè en els mateixos dies que va sortir el Cuéntalo, ella ja ho estava analitzant i després ens vam trobar. Aquest és un dels missatges que ella va detectar i nosaltres també de l'anticuéntalo. Un personatge que no... una persona, no diem sexe, que no es creu aquestes històries del Cuéntalo. I vam detectar que ella va capturar només uns dies, 3 dies, més de 470.000 tuits i va veure que hi havia un gruix que era tot el que s'havia difós especialment per dones, no? O mixta, no? El mixta no està clar. I el petit grup de, diu ella, majoria homes que estaven en contra i que deixaven també la seva opinió sobre l'anticuéntalo. Aquesta és una altra visualització on detecta els que són els noms que són més concurrents d'aquests missatges. No? Però tampoc va ser massiu, vull dir, és un fet.
Ja per acabar us explico que vam detectar que les piulades venien de més de 60 països, sobretot, lògicament, Espanya, que va sortir a Madrid amb la Cristina Fallarás, també Catalunya va estar molt actiu, d'aquí va traspassar tota Amèrica Llatina, però sobretot a Argentina, on el 30% dels tuits originals pertanyien allà, hi havia també molta afluència de retuits. També és cert que d'Amèrica Llatina, Buenos Aires és la de les més participatives en les xarxes socials. No? Bé, i per últim la visualització, perquè aquí entra l'equip de Cucchietti en acció, a tope, no només en l'anàlisi, sinó també en la visualització, i tenen converses tant amb la Cristina per tot el tema de la violència masclista, com amb mi, com per les preguntes periodístiques que ens podrien fer i com visualitzar. De les seves paraules detecten aquesta cita i s'agafen, no? Aquest lloc on sigui possible amb confiança expressar tot el dolor de les dones i que no hi hagi, i que les víctimes estiguin una mica, doncs, arropades per les altres, no? I van tenir en compte quatre fets: la magnitud, l'empatia, o sigui, les xifres que haurien d'espantar-nos, no? Darrere de cada tuit hi ha històries anònimes, l'empatia, no? Segur que l'ha passat alguna persona coneguda, algun familiar, on es podria passar, la diversitat i atrocitat dels crims i l'esperança de les víctimes de trobar-se en un lloc segur sense ser jutjades, on la resta es cregui la seva història. I aquesta és la visualització final, que no sé si es pot apagar algun llum de la sala. Sí? Us diré com es llegeix. És un cercle, mostra 130.000 tuits i la posició del cercle representa qui narrava més dolor o qui és més testimoni. Les dones que narren assassinats, agressions, estan en color vermell en el cercle interior, i les que donen suport o expressen por o donen confiança, doncs, o esperança, estan a la resta de fora. I si podem... Ah, sí, i abans de... Voldria que us quedés constància de que en Fernando Cucchietti no va treballar sol, sinó en tot aquest equipazo, i aquí estan tots els seus noms, és a dir, un grup de gent superexperta, dones i homes amb molta sensibilitat i coneixement. I sí que m'agradaria, espereu, posar-vos aquí, si podem clicar, no? Aquí. No? Com puc anar? Ara. Veieu, no?, que surt l'enllaç, ara. Però... Bé, mentre es carrega, ja li he donat 25 vegades, hem arribat fins aquí. La idea del projecte és que això ara hi hagi una inversió per posar-ho a disposició. Aquest és el cercle i aquests són els tuits. Vull dir, es passa el ratolí i pots llegir les històries. No és fàcil fer això, eh? Són 130.000 històries ficades aquí dins. I si aneu, si cliqueu aquí dins, aneu al tuit original. Per temes de protecció de dades i per temes de Twitter, nosaltres no podíem posar aquí els tuits en un altre format, sinó que havien de posar-los enllaçats en el format original. I en realitat li vam donar moltes voltes a com fer aquesta visualització, però era un tema tan, tan delicat, era un tema tan terrible, que al final, parlant sobretot molt amb la Cristina, ells, i després trobant una manera... interessant i ràpida de visualitzar-lo, vam pensar que un cercle de protecció era la millor manera i la manera més senzilla que anés a totes aquestes històries, no? Que són tremendes. El projecte està així. Aquesta és la manera que es pot consultar actualment.
La manera en què ens agradaria que això es pogués ser consultat és que els arxivers no tinguessin l'arxiu dels tuits, sinó que es pogués entregar a una administració i que dins d'aquest projecte hi hagués una pàgina, un visor, una plataforma, com el que s'ha mostrat aquí, en què es posés una paraula i la gent ho pogués consultar i que estudioses del tema de violència masclista o de feminismes o de polítiques públiques poguessin treure conclusions i poguessin treballar en això. És un treball que ho hem fet uns quants professionals, que hem arribat fins aquí, i que ara l'estem presentant per donar-lo a conèixer i posar-lo a disposició de tota la ciutadania. Es diu projectocuéntalo.org, i si puc tornar, em sembla que ho he posat en el PowerPoint, i si no, és ben senzill, i si no, com a projecte Cuéntalo, s'hi arriba igualment. Doncs moltíssimes gràcies.